joves d'aquí de l'Esplai estava bastant animat a fer alguna cosa a nivell d'intercanvi amb Europa i ens vam posar en contacte amb Esplac. Llavors Esplac ens va oferir diferents possibilitats, vam estar mirant coses de calendaris i de destinacions que més ens agradaven i aquesta Lituània era la que més s'adeia al nostre grup. Bàsicament hem acabat de lligar caps, vam fer un projecte també per poder demanar algunes ajudes i res, també vam preparar una sortida pels joves perquè es coneguessin i cohesionessin una miqueta i res més, bàsicament això. Doncs els nens, més aviat nenes, ho veiem molt guai, una nova experiència, perquè sempre hem hagut d'anar de colònies amb altres nens una mica més petits i nenes. Home, i aquí a Catalunya. I aquí a Catalunya, ja no hem sortit mai de Catalunya i sortir a l'estranger serà molt, no sé, serà molt bé. Hem vengut pastissos i així coses per menjar i samarretes de l'Esplai i unes